Aigua. Necessitem l'aigua. Aigua, recer de vida. Benvinguts a Busca'm al Bosc. Avui és dia 22 de març, Dia Internacional de l'Aigua. L'aigua forma part del nostre dia a dia, de la nostra vida, del nostre propi cos. És un dels 5 elements de la vida, per a la vida, és bàsica. I bé, aquestes són les aigües que corren pel meu municipi. Sabíeu que el 71% del planeta és aigua, però que només un 2% és veritablement aprofitable, potable, que el puguem fer servir per hidratar-nos, per netejar-nos, per netejar la nostra casa, els nostres entorns. Des d'aquí envio un missatge de respecte cap als medis aquàtics, de respecte cap a l'aigua, de que és un bé que ens pertany a tots, limitat i preuat i que cal conservar. Per tant, gràcies a l'aigua perquè ens dona vida.